Aquest cap de setmana s'ha celebrat la primera ruta de l'etapa de Vallirana, una iniciativa organitzada per la Unió de Botiguers amb la col·laboració de l'Ajuntament, que ha estat un èxit gràcies a la gran participació ciutadana i una restauració local que va superar les expectatives del públic amb la creació de 15 fantàstiques tapes. Es la primera vez que se hace, yo la conozco de otros pueblos y en todo sitio ha sido positivo, tanto para el establecimiento como para el público. Con lo cual aquí en Vallirana creo que esto es algo nuevo y que la idea es que la gente que está en las urbanizaciones bajen y consuman en el pueblo. L'oferta de la primera ruta de l'etapa va consistir en tapa i canya per 2,5 euros i tant va triomfar que divendres, dia estrella, per la coincidència amb la primera Shopping Night, les tapes es van exaurir al voltant de 10:45 de la nit. Vallirana Televisió, gràcies a la col·laboració de tots els bars i restaurants participants, va poder conèixer de molt a prop el procés d'elaboració de la majoria de les tapes i també tastar-ne algunes. Un luxe que des d'aquí agraïm enormement. La ruta d'etapes es va celebrar de dijous a diumenge, però sens dubte divendres els carrers es van omplir de nit gràcies a la primera Shopping Night, una oportunitat per a comprar amb descomptes, música, espectacles i un gran ambient fins a la una de la matinada. Bueno, lo que queremos hacer es conseguir que la gente de las organizaciones baje al pueblo y hemos aprovechado la ruta de la etapa que ha montado la UB para tener esta gente que ha bajado a tapear y conseguir tener tiendas abiertas, que conozcan nuestros establecimientos y bueno, que vean que tenemos oferta y buenos precios también. Bueno, cada tienda ha montado un poco el show que ha querido y bueno, los de alimentación dan degustaciones, nosotros damos mojitos, hemos traído a Sergio Satanasa. Hola, y... y bueno, cada uno ofrece un poquito lo que ha creído que podía ofrecer a sus clientes. L'objectiu es va aconseguir, prova d'això són l'Esmeralda i el Santiago, veïns del Lledoner. Bajamos a hacer alguna compra en plan de comida o demás, pero bueno, la verdad que hacemos más vida en Barcelona normalmente, porque trabajamos allí, entonces para no hacer otra parada más, compramos allí y luego ya subimos directamente normalmente al Lledoner. Y yo creo que es una iniciativa muy positiva, ¿no? Que puede unir a las gentes que vivan cerca de Vallirana, la verdad que está muy bien. Tots els comensals han pogut valorar les tapes i diumenge 19 de juny, coincidint amb la Fira del Vi del Cava, es lliurarà el premi a la millor tapa, així com també el guanyador d'una targeta de fidelització de 50 euros d'Unió de Botiguers. Està previst que l'any vinent no hi faltin la segona ruta de la tapa de Vallirana i la segona Shopping Night.